Comença assegut o estirat en una posició còmoda. Tancant els ulls suaument, comença a prendre consciència de la teva respiració. Respira profundament i suaument. Deixa que l'aire ompli els teus pulmons i després allibera'l lentament. Continua respirant d'aquesta manera mentre et concentres en la teva pròpia respiració. Mentre respires profundament, imagina't que estàs en un lloc tranquil i bell com una platja al capvespre. El sol es pon lentament a l'horitzó i els colors de la posta de sol banyen tot l'escenari en una llum daurada. Sents la suau brisa de l'oceà i el so de les ones que arriben a la costa. Observa com les ones venen i van. Cada ona és com un cicle de la vida, arribant i retirant-se. Així és la teva pròpia vida, plena de cicles, canvis i oportunitats. Mentre mires les ones, recorda't a tu mateix que tot en aquest món està en constant moviment i canvi. Accepta aquesta realitat i deixa anar qualsevol resistència que puguis tenir cap als canvis. Continua respirant profundament mentre et deixes portar per aquesta imatge de la platja. Mentre la posta de sol il·lumina el teu interior, pren un moment per connectar amb la teva pròpia pau interior. Deixa de banda les inquietuds i els pensaments ansiosos. Deixa que aquest moment sigui només per a tu un temps de pau i serenitat. Continua respirant profundament i recorda que ets fort i capaç de fer front a tot el que la vida et presenti. Ets com una roca que roman ferma enmig de les ones de la vida. Pots sentir-te segur i confiat en aquest moment. Finalment, estira el teu cos si ho necessites i torna a la teva rutina amb un somriure i un cor lleuger. Gràcies per dedicar temps a aquesta meditació guiada.